Els arquitectes ho pensen, mesclen un bosc en ciment encofrat, finestrals sobretot que reflecteixen el verd de fora. Els arquitectes ho pensen, posen un vidre ferrat al meu front. De dins hi ha un arquitecte que s'està dret aguantant una copa. Una senyora arquitecta té un recipient de metall en ses mans. Crec que podria ser un bosc comú. De fet, si ho fos no estaria contraindicat. Ell se destapa un canell, plop, veig en detall un rellotge. Ella se'l mira, ell dissimula, ella se gira i xarrupa el seu muscomio. Creu dos meus innocent, perquè això és criminalitat i no fan res, només estan drets dins un